Vall Camprodon. Aquest és el nom de l'aplicació que la Mancomunitat de la Vall de Camprodon, els 6 ajuntaments i Vallter 2000 han posat en marxa per a tot tipus de telèfon mòbil. Aquesta eina és un nou exemple de la forta aposta de promoció que s'està fent en els últims anys des d'aquest territori. A més, inclou tots els àmbits, no només el turístic, i cada ajuntament pot aportar el que consideri oportú. Amb aquesta app es vol arribar a tothom. Un dels secrets que té l'aplicació és que cada municipi, cada ajuntament, pot posar els seus continguts a la seva mida. I això va anar molt bé perquè cada ajuntament se sentia protagonista i molts projectes de vall sempre és molt, molt important trobar aquest protagonisme que busquen o que necessiten pel seu dia a dia els propis alcaldes i els propis ajuntaments. És evident que cada vegada el món digital ven més força i sobretot el món digital vinculat amb mòbils és una cosa que ja està a l'abast de tothom, inclús de gent gran i inclús de gent molt jove. Vall Camprodon ja es pot descarregar, tot i que encara està en fase de proves. En aquest sentit, s'accepten suggeriments perquè sigui una eina molt potent. Que si algú té alguna sugerència, alguna aportació, ens ho anotem i el que creiem que millora l'aplicació, fem un piló d'anotacions i llavors les pengem de nou a l'aplicació i així entre un treball feedback entre els promotors de llançar l'aplicació i el propi públic, sigui turista o sigui vilatà de la Vall de Camprodon, entre tots l'anem millorant. L'aplicació Vall Camprodon és gratuïta.